El Callao obrirà aquest dissabte la llista de grans diades que queden per a finalitzar el mes d'agost i per veure realment fins on poden arribar les principals colles del món casteller aquesta temporada. I és que en la darrera dècada la petita plaça de la Vila d'aquest municipi, el Tarragonès, ha vist 41 castells de gamma extra descarregats entre les tres colles habituals cada darrer cap de setmana d'agost. Una plaça que l'any passat va poder veure el millor castell mai descarregat al Callà, el 4 de 9 sense forra d'una colla vella que enguany podria continuar l'aposta pels castells nets, amb la segona tentativa del curs sobre el 2 de 8 sense forra. Els rosats també podrien portar castells com el 5 de 9 en forra i el 4 de 9 en forra i pilar, ja descarregats enguany. Al seu costat i en una de les seves places màgiques vol tornar a triomfar la jove de Tarragona, que vol com a mínim igualar la gran actuació del curs passat, amb el 5 de 9 en forra i el 9 de 8 ja descarregats enguany, i tornant a sumar el 4 de 9 en forra i agulla i el pilar de 8 en forra i manilles, encara pendents d'estrena aquesta temporada. A tot això, l'assaig d'aquest divendres determinarà si se li pot sumar el gran repte del castell de 10, en forma d'un 3 de 10 en forra i manilles, que els liles volen estrenar aquest mes d'agost. Per últim, els castellers de Vilafranca asseguren portar al Callà la mateixa actuació de l'any passat, amb el 2 de 9 emmanillat com a millor castell, tot i que no descarten l'estrena del 3 de 9 en forra i agulla, castell que no van poder descarregar en tot l'any passat. Uns verds que deixarien per diumenge a l'Arbós un possible intent de 3 de 10 emmanillat a només 5 dies de la Diada de Sant Fèlix. Una diada, la d'aquest diumenge a migdia al municipi penedesenc, en què també es repetiran tant la jove com la vella, amb un programa que vindrà determinat per l'actuació del dia anterior i per la presència enguany de les dues colles a la Diada de la Festa Major de Vilafranca el proper divendres.